El segle XVIII a Menorca és el segle de les dominacions britàniques, una època que va suposar un canvi radical a l'illa. Menorquins i anglesos van conviure més de 70 anys, una convivència entre l'amor i l'odi. És l'època més convulsa de la història menorquina i segurament la més apassionant, la que més ha influït en la Menorca actual. És el que a l'illa es coneix com el temps dels llans. Vinga, juguem a Merville. Vinga, va, potser no m'ho jugues tots. Aquests al·lots juguen a Mervilles, una de les herències que ens ha quedat del temps dels llans. Els llans, així és com nomenen els menorquins els britànics. Mervilles, Lis, Tonys... Per què a Menorca empraven tantes paraules en anglès? I encara s'empren avui en dia? Sabeu què és un boïnder? Per què a Menorca celebram el dia d'enganar dia 1 d'abril i no dia 28 de desembre com altres comunitats? Per què hi ha tantes façanes pintades de vermell a Menorca? I per què en el formatge li deim formatge d'amor si la majoria es fa a altres pobles de l'illa? Més de 70 anys de dominació britànica a Menorca han deixat una empremta molt important a l'illa i en els seus habitants. Una empremta que 200 anys després encara segueix prou viva. En el programa que avui començam, intentarem donar resposta a aquestes preguntes i a moltes altres relacionades amb la dominació britànica de Menorca del segle XVIII. Començam el nostre viatge per la Menorca britànica. Al·lots, me deixeu provar, a veure si me'n recorda com es fa? Sí? Sí. Com ho faré, eh? Per trobar respostes, res millor que començar sabent com era Menorca abans de l'arribada dels britànics. He quedat a Sant Felip amb en Miquel Àngel Casasnoves, un historiador. Miquel Àngel, tu no t'has demanat mai que hauria estat de Menorca si l'illa hagués continuat en mans dels anglesos? L'únic que se m'ocorreix és pensar en el cas de Gibraltar. Què dius, que podien ser un paradís fiscal? Si Inglaterra hagués volgut, Que potser sí. M'explica'm què vols dir amb això. Bé, van tornar a la corona espanyola perquè amb el Tractat d'Amiens de 1802 Gran Bretanya va considerar que no li interessava quedar-se definitivament en Menorca perquè li representava molt costosa i va decidir tornar-la a Espanya. Perquè també es pensava en una altra cosa, mentre ells dominassin la mà, podrien tornar a ocupar Menorca realment quan els interessés. Què vols dir, que podrien tornar-se anglesos en qualsevol moment? Sí, haurien pogut tornar, i de fet en el segle XIX fins i tot hi va haver en alguna ocasió que es va temer que podrien tornar els britànics. En aquest cas també pots pensar en una altra cosa, pensar en Malta. Podríem ser també una nova Malta, diguéssim, continuar per aquesta via. Un moment, mira, hi ha una cosa que la trobo molt curiosa, vull dir,
Jo puc entendre que us hagin arribat edificis, han passat més de 200 anys des que se'n van anar els anglesos, però com pot ser que hagin arribat fins ara paraules, costums, noms, com pot ser això? Bé, és que els inglesos van fer a Menorca molt de temps, no? Pensa que pràcticament tot el segle XVIII és de presència britànica a Menorca. I clar, i això deixa una petjada realment profunda. Menorca britànica. Però sabeu quan va començar tot? Per què Anglaterra es va fixar en aquest petit tros de terra enmig de la Mediterrània? Què tenia l'illa que tant atreia l'atenció de la Gran Bretanya? I del que bàsicament interessava als anglesos és el seu gran port de Mouth. Un port des d'on fer negoci i, sobretot, un lloc que permetés desplegar una esquadra potent enmig del Mediterrani occidental. A finals del segle XVII, Anglaterra és la principal potència marítima i comercial del món, gràcies a l'art que ha establert a l'Atlàntic, controlant Portugal, Irlanda i Holanda. I per mantenir aquesta situació, aposta per una política d'equilibris entre les potències i així evitar que qualsevol torni massa poderosa. Escoltau, escoltau, perquè ara explicam l'origen de tot. El rei espanyol Carles II mor sense fills. I comença una guerra, la guerra de successió de la corona espanyola. Felip d'Anjou, net del rei de França, i l'arxiduc Carles d'Àustria, fill de l'emperador, reclamen la corona. Guanyarà el francès i el 1701 es proclama rei Felip V. I tot d'una s'estableix una gran aliança, encapçalada per Àustria i Anglaterra, contra l'Espanya i la França borbònica. Silla Pinto és un dels llocs més coneguts d'Esport de Mó i es veu que també té un passat anglès. A veure què me'n diu en Joan. Qualque cosa segur que me podrà explicar. Joan, la veritat és que Esport de Mó és impressionant, eh? Sí, és impressionant. Per què m'has dit en aquesta illa? Com es diu? Bueno, l'illa Saffron, illa d'en Pinto. L'illa d'en Pinto abans era un illot, quasi com un bolet, que va ser comprat el 1765 i els van rebaixar i en les pedres de la rebaixada van ampliar els molls al voltant. Per què penses que el volien els inglesos en Esport de Mó? Mira, aquesta me la sé, me la va dir Casanovas, per tenir un punt estratègic a la Mediterrània Occidental. Bé, però això tampoc ho acaba d'explicar tot. Ah, no? No, perquè també té un lloc central, Mallorca, per exemple. Bé, vist així, sí. Bueno, hi ha dues raons. Primera, Esport de Mó, la capacitat d'Esport de Mó, encara que tingui una bocana dificultosa, tenia prou capacitat per fer hivernar una flota importantíssima, de molt de barcos. Una cosa, es veu que Esport de Mó és l'esport natural més gran de la Mediterrània? Sí, ho és un dels ports més grans de la Mediterrània. Els interessava, en els moments en què els barcos necessitaven reparacions continuades i sobretot en l'hivern, que hi hagués un lloc per poder-se reparats. I Esport de Mó reunia aquestes condicions. Per què no van triar, per exemple, m'has dit que Mallorca no, però per exemple Eivissa o Barcelona, no sé? Després hi ha una altra raó també. Esport de Mó s'ubicava en una illa, Menorca, amb unes mides fàcilment controlables. D'acord. Mallorca és molt gran. Si hi havia problemes en la població, té una població molt més gran que la menorquina. En canvi, la menorquina, amb una guarnició militar com hi havia aquí, d'uns 1.500, 2.000 soldats, infanteria, llavors era fàcilment controlable. Ells mateixos reconeixien també problemes dins Menorca. Era fàcilment controlable, això sí, però també donava problemes de subministrament. És a dir, quan hi havia que donar menjar a la flota que hivernava aquí, com va passar el 1740, no hi havia prou caps de bestiar per alimentar tota la marineria i les soldades que aquí hi havia. I des del començament, la Royal Navy ha estat en la banda nord d'Esport de Mó? No, està en la banda sud. Vindria-se cap allà, no? Exactament, fins que es va veure que era millor posar-ho a la part nord perquè era fàcilment controlable. Era millor que no es mesclessin amb les altres drassanes privades.
Ara que ja tinc clar que Menorca és un punt molt interessant pels anglesos, vull saber com arriben a aconseguir sida. Anaré cap a Ciutadella a veure si en Miquel Àngel me pot explicar com va afectar a Menorca la guerra per la successió a la corona espanyola. Estic ben segur que aquí hi ha l'origen de tot. Fins a l'any 1705, tota la corona espanyola estava del costat de Felip V, però les coses canviaran ja molt ràpidament, perquè aquest mateix any a València, Catalunya i Aragó es posaran ja del costat de l'arxiduc Carles d'Àustria, Carles III, per als seus partidaris. Visca Carles III! I el setembre de 1706 ho faran Eivissa i Mallorca. I Menorca que fa estar al marge? Al cap de molt poques setmanes, el 19 i 20 d'octubre, tindrà lloc a Ciutadella una revolta que serà encapçalada per Joan Miquel Saura Morell. En molt poc temps controla tota Silla, excepte el castell de Sant Felip. Els menorquins, majoritàriament austriacistes, s'hi van sumar i van organitzar un exèrcit improvisat que es va dedicar a assetjar durant uns mesos el castell de Sant Felip. El governador borbònic, Diego Leonardo d'Àvila, que tenia una guarnició bastant nombrosa de soldats espanyols i francesos, es va dedicar a esperar reforços i dia 1 de gener de 1707 que els reforços arriben des de França i el 5 de gener el governador decideix passar a l'atac. Té lloc un combat a Viniatap, ve de vora el castell, i els menorquins són derrotats i amb aquesta derrota, al cap de molt pocs dies, ocupen totalment tota Menorca fins que dia 12 capitula Ciutadella. Unes condicions encara molt favorables, però que el governador no respectarà i desfermarà una fortíssima repressió que encara se va incrementar en el mes de març i tindrem dotzenes d'execucions, empresonaments, desterraments. Quin panorama! Revoltes, repressions, condemnats a mort i una cosa molt interessant, que els francesos ajuden en Felip V perquè el rei Lluís XIV, sí, el famós rei Sol, té pànic a que Menorca es converteixi en una base naval britànica. I mentre això passa, els anglesos no hi són perquè no tenen cap port segur per passar l'hivern aquí. Vet aquí perquè el demó els hi fa tanta gola. Però encara que Felip V guanya posicions a la península, a Miquel Àngel me conta que en perd a la Mediterrània. Ha perdut ja les Illes Balears, perd a Nàpols, perdrà Sardenya i... No me diguis quin serà el proper, Menorca. Efectivament. Tenim que la revolta austriacista havia fracassat i, per tant, Menorca és borbònica. Però el 1708, quan venen els anglesos a ajudar els menorquins, què? Bueno, ajudar no és la paraula. Els inglesos aprofiten l'ocasió per venir a conquistar Silla i veure abans si se la queden. Bé, però en aquell temps Menorca estava molt ben defensada, estava molt ben fortificada, no es va? Sí. El castell de Sant Felip és un castell potent, ben guarnit, amb una bona artilleria, i per tant no atacaran directament en el port de Mo. Hauran de desembarcar a un altre lloc precisament per després intentar fer setge i ocupar el castell. Vull dir que els anglesos saben que Mo és un port ideal per tenir enmig de la Mediterrània i que per tant no escatimaran en mitjans per fer el seu esport de Mo. És clar que no, és que a més, mira, tu mateix ho pots veure, mira cap allà. Què és aquesta flota? Una quarantena de vaixells que transporta un petit exèrcit, que l'exèrcit no és molt nombrós, però són 3.300, 3.500 homes de diferents nacionalitats, la majoria britànics, però també alguns napolitans, portuguesos, fins i tot catalans, i aquests seran els que hi prendran Silla. Mira, ha de ballar un barquet i va cap a la costa. Vinga, anem a veure què passa.
que els menorquins estaven ben contents, doncs arribada els anglesos? I ja ho crec. És que es van rebre com autèntics alliberadors. Tu ten en compte que just van veure com arribava la flota, tot d'una van sortir amb barques, es van ajudar a desembarcar armes, equipatges, tot el que duen, i fins i tot es van ajudar a arrossegar els canons fins a Sant Felip. I desembarcament, quin dia es produeix al final? Entre els 14 i 15 de setembre de 1708. Jo sé per on van desembarcar. Per aquí, no es va? Esclar que sí, per aquí el que ho fa, Punta, Prima, Salgar... Perdó. Escolta, per xerrar aquest som, que no és mallorquí? I podria ser, perquè dins el contingent que arribava hi havia bastant de mallorquins que havien embarcat precisament des de Mallorca quan hi va fer escala la flota. Les tropes angleses arriben a Menorca. Els aliats de Carles d'Àustria bombardegen primer el castell de Sant Antoni de Fornells, que es rendeix ràpidament. Després van cap a Ciutadella, plaça que també aconsegueixen, i finalment el castell de Sant Felip. Aquests van aguantar un dia l'atac dels aliats. Els menorquins celebren el retorn al suave yugo de Carles III, que són festes i misses especials a Barcelona i a Londres. A la capital del Regne Unit, fins i tot, se n'acunya una medalla commemorativa per la conquesta de Menorca. L'ocupació anglesa havia resultat poc cruenta, amb menys morts i ferits dels esperats. Els anglesos prenen Menorca per entregar-la a Carles III. Però alerta, perquè a la pràctica les seves intencions són unes altres. Ja ho veureu, ja. Un dia després de la rendició de Sant Felip, Stanhope escriu al seu ministre: Anglaterra no hauria de renunciar mai a aquesta illa que imposarà la seva llei a la Mediterrània, tant en temps de guerra com de pau. A la Menorca del segle XVIII, la beguda més comú és el vi, encara que també es consumeixen altres quantitats d'aiguardent. Segur que ja sabeu del que us volem ratllar, no? I doncs sí, el gin. Amb l'arribada dels soldats anglesos es comença a veure l'aiguardent més de moda a Anglaterra, la ginebra, o el gin, com el coneixen a Anglaterra i també a Menorca. La popularitat del gin anirà en augment fins al punt que es comença a destil·lar aquí mateix. I així és com Menorca heretarà un altre aspecte de la cultura britànica, el gust per beure ginebra. Ara resulta que també hem heretat dels britànics el gust per beure ginebra. No s'hi deu saber, perquè és una herència ben arrelada. Però deixem estar aquest tema. Entraré aquí dintre a veure què em pot explicar en Adolfo sobre aquesta beguda tan popular. Molt bé. Que m'han dit que aquí és on es fa aquella beguda que qualque mal de cap us ha donat qualque vegada. No, espero que no gaires mal de cap. Sí, aquí es fa tot. Aquí voleu destil·lar i elaborar amb tot, sí, efectivament. I sempre heu estat aquí, aquí al costat d'Esport de Mó? Sí, l'origen de la ginebra Mó, efectivament, de fet és en Esport de Mó. Xuriguers va néixer ja en aquest indret. El que passa és que la primera destil·leria que hi ha en Esport de Mó està un poc més cap a on està abans l'estació marítima. Era allà, que és Fornero, que era l'originària de totes. D'acord, i aquí on ara hi ha la fàbrica i aquesta botiga, quants anys fa que hi sou? Aquí són l'any 45. Es va comprar, va cremar Fornero no van voler continuar amb el negoci i el senyor Miguel Pons Justo, que era un empleat, va voler continuar perquè va trobar sense feina i va dir, escolta'm, per que no ho faci ningú, ho farem nosaltres. I l'any 45 va comprar un magatzem i aquí va néixer Xuriguer. Això és l'essència de la ginebra. Això és l'essència, sí. Això és el que va dintre l'alambic i el que junta amb l'aigua i l'alcohol dona l'aroma a la ginebra, no és gin. I el ginebró en quina part de Menorca es cultiva? No, això a Menorca no es cultiva. Això ve tot de fora. El que ens dona millor resultat ve de Catalunya, del Pirineu. Això és un producte que necessita fred per viure. Una cosa, els anglesos del segle XVIII produïen aquí o venien amb la feina feta? La ginebra que entra aquí originàriament és holandesa. Un menorquí espavilat diu, escolta'm, perquè la dugueu vosaltres, ho la fabricar amb nosaltres. I aquí neix damunt 1750, neix la primera destil·leria, o la primera destil·leria aquí en Esport de Mó.
El procés és exactament igual que fa 300 anys, no ha canviat absolutament res. Nosaltres cremant llenya, normalment llenya d'uastre perquè més que res per un tema de poder calorífic. Després, dintre d'aquest salambic hi posam 2 càrregues d'aigua, una càrrega d'alcohol, això és el que fa més o menys 38 graus, i el que seria el ginebró, que entra en procés que abans hem vist. Això funciona com si fos un aurolei, és a dir, amb el foc tu vas escalfant tot el que és el líquid, aquest líquid va evaporant, aquests vapors al principi topen contra el que és la campana de la muntera, com està més freda, tornen a caure, i això és un procés que dura fins que hi ha prou pressió i és capaç de superar el que és l'embut. Quan supera l'embut aquest vapor, a través d'una espiral i un circuit de refrigeració, nosaltres emprem per sosteim bé de vora la mà, ja ho aprofitam, agafam l'aigua de la mà i refrigerar amb l'aigua de la mà. Refrigeram l'aigua de la mà, la tornem a retornar i no li fem res, però ens serveix per refredar el que serien aquests vapors, ho transformem en un líquid que el anem recollint en les gerres. Jo te vull proposar un petit joc. Jo només sé la pomada, per exemple. Ginet, què seria? No, un ginet és un gin tot sol fred. I els ciutadans per què li diuen ginet? No, bueno, ells diuen saliveta, que és un got petit amb una quantitat baixeta de gin. Això és el que es prenia normalment a primera hora del matí. Per entrar bé. I pallofa? No, pallofa és un 50% gin, un 50% sifon. Pomada per tot Menorca o no? No, no. De Ferreries cap a Ciutadella és gin en llimonada. Gin en llimonada. Gin i palo? Això ja que li diuen filferro. I què és? 50-50, 50 de gin, 50 de palo. Jo trobo que amb tota aquesta informació el que necessitem ara és banyar-nos un poc els morros, un poquet només. Bueno, sí, exacte. Sí? Prudència, però bueno, encantat. Fem un tastet, idò, no? Vinga, fem-ho, provam. Molt bé. Perquè vegeu ben bé com es fa una pomada menorquina, he quedat amb la Natàlia, una cambrera, que m'ho mostrarà en esport de Fornells. Doncs mira, Álvar, farem una pomadeta, i necessitarem gin xoriquer, que és aquest de maó, gel, perquè estigui ben fresquet, suc de llimona natural, i una mica de menta per poder aromatitzar-lo una mica. Perfecte. Com començaríem? Doncs mira, fiquem un parell de gels, un o dos, segons el gust, Perfecte. com una mica de llimona també, perquè una part de gin xoriguer, molt bé, i després li ficaríem el suc de llimona. I ara aquí la prova. I aquí, doncs, si la vols provar, doncs, a veure què tal. Bé, a les festes de mitjó normalment la prepara ma mare. Ara que l'has preparada tu també la provaré. A veure què t'assembla. Boníssim, superfresca, Bona, Superfresca, boníssima. Sí, refrescant. Però alerta, no tots els menorquins li diuen pomada. A Ciutadella no volen ni sentir aquest nom. Pomada? Això és a farmàcia. Aquí, gin en llimonada. No, sí, me sembla molt bé això que m'has dit abans, però jo he quedat amb tu perquè tinc un dubte. Hi ha una paraula, els jans, els temps dels jans, que me ressona, me recorda, no sé si és de petit o que me pots ajudar un poc. Aquesta paraula és un anglicisme, que ens ha quedat de la llengua anglesa. Els britànics no van imposar mai la seva llengua i a Menorca es va seguir xerrant menorquí. Fins a dia d'avui ens han quedat paraules que s'escriuen i es diuen gairebé com sonen en anglès. N'hi ha moltes. Ben prou. El que, clar, de cada vegada s'han anat perdent perquè no els utilitzem tant. Això és una llàstima, trob, no? Sincerament, els haurien de recuperar. Però, tornant a la paraula que em demanes, aquesta paraula, els menorquins, l'empraven per referir-se als soldats i als mariners que hi havia a l'illa. Però i dominació britànica... A veure, escolta, Jan ve de John, que era un nom ben freqüent entre aquests soldats britànics. I quan xerrant del temps dels Jans, quan xerrant de la dominació anglesa. I Jan s'empla també a altres frases fetes? Segur que has escoltat la frase aquella que diu 4 jans i un boi, per dir que un lloc hi ha poca gent.
Mira, aquesta expressió ve de quan un petit vaixell entrava al port de Mos, capdavant d'un bergantí. Dins aquest barquet, generalment, hi anava poca tripulació. 4 oficials i un grumet només. I el grumet era el boi i boi ve del lot. Evidentment, aquesta no té cap misteri. Boi, tant allà com a Menorca, vol dir el lot. Una altra expressió que hi ha és la de vermell com un jan, que es diu d'una persona molt vermella de cara. Clar, perquè els anglesos, com que tenen la pell més pàl·lida, es posaven vermell Poc més. de sol, i aquí tens vermell l'expressió. tot d'una. I després l'altra és la de bon jan qui dona, és a dir, aquell que és generós és també bona persona. Escolta, tu ara m'has donat tota aquesta informació cap a jo. La versió femenina d'aquesta frase, quina seria? La versió femenina seria vine aquí te donde esquisis, carinyo. Gràcies. Adéu, xulo. Tornem a la feina per entendre un poc més com es col·loca la tropa anglesa a Menorca. Vaig a veure en Miquel Àngel Marquès, a veure què me pot contar. Hem vist que aquests anglesos, el port de Mo, troben que és el millor lloc de la Mediterrània perquè ells instal·lin la base de la seva armada. I això vol dir que hi haurà molts de soldats que estaran per aquí i no sé on ens posaran per viure. Sí, va ser un problema realment. És de pensar que Menorca en aquell moment eren 16.000 habitants, d'un pot de pobresa. Hi hem d'afegir soldats anglesos, quants eren? Mira, hi havia uns 3.000 soldats britànics que havien quedat a Silla. En això, entre 1713 i 1714 acaba la Guerra de Successió i des de Catalunya envien 4.000 soldats britànics més a Silla, són 100.000 soldats. I aquests soldats on els distribueixen? Tot d'una es van començar a repartir entre el castell de Sant Felip, el castell de Sant Antoni de Fornells i un quarter de Ciutadella. I si eren tants devien tenir alguna necessitat de construir-ne més, de quarters o no? No, no en van fer cap. I per posar-los a viure, què van fer? Van posar acampaments? Tampoc. Mira, una solució fàcil. Es van repartir entre les cases de la gent de Menorca. Fixa-t'hi, tu veuràs per aquí ho veuràs. En aquesta casa ara mateix? Mira-t'ho. Què dius? Sí. Allà per menjar. I'm sick of being in this house. Yeah, me too. And I'm bloody hungry. Hey, mister, signor, we want to eat. Eat. Menjar. Menjar? No n'hi ha ni per nosaltres de menjar i voleu de fotre vosaltres. I don't believe it, you bloody fool. Ei, tu! Ei! On vas? On vas? Hello, pretty. Help myself some of this. Like horse piss. Where are you going? No acabarà bé, no so, Bloody hell. No lo so che non più. Non lo so. Escabró. Va, Miquel, anem amunt, no, aquí encara reparem. Vinga. Però has vist el desastre, aquest? Tu què vols? Que és normal. No, que no ho saps, són un delinqüents. No, però jo, els anglesos se m'havia passat que eren allò polits, ben educats. No creguis, la majoria de la tropa eren gent que reculls de pescarrer. Ah, sí? Sí. Vull dir que els anglesos que van arribar, que nosaltres ens pensaven que eren els salvadors, no van ser tals, no? No van ser tals. I en el següent capítol veurem com arriba a Menorca Richard Kent, el governador anglès més famós de tota la dominació. Aprendrem que l'origen de paraules com boïnder i pastell són ben angleses i us mostrarem per primera vegada com es van millorar les defenses del port de Maó.
que van obligar a traslladar el poble des Castell. I us explicarem com s'ho feien algunes dones per superar la crisi i la fam que es patia a l'illa, encara que no hem de tenir gaire imaginació. I què espera? Una s'ha de guanyar la vida així com sigui. I si això vol dir xiquets espaldons i dos s'aixequen, més val açò que passar gana. Dones escandaloses mos diuen. Tot això i més ho veurem a la següent entrega d'aquest viatge al temps dels Jans. For we received orders but to sail for old England, but we hope in a short time to see you again. We'll